Brindis. Vull fer un brindis per tota la indolència del món. Per aquella frase tan bonica, deixa per demà el que no tens ganes de fer avui. Caminaré dins els meus somnis i, asseguda damunt d'un núvol, deixaré escapar el meu tren d'activitats. Fins demà. Sí, aquell tan sentit demà serà un altre dia. Brindo per les mil coses que en aquests moments no vull fer i per aquell pastís ensucrat que avui no em vull menjar. Per les meravelloses oportunitats que, tal vegada per indecisió, avui puc perdre i que potser demà no les deixaré escapar. O, qui sap, si tampoc voldré, brindo per tot el temps del món que avui puc dedicar als meus inquiets i poc rentables somnis i anhels. Mari.